festival! Ei, que també estàs aquí pel festival? Festival? No sé res, cap festival. Jo vinc d'intentar robar un banc a Capçanes. He fracassat, he fet la pena, i un camionero que m'he trobat pel camí m'ha allargat fins aquí i la veritat no sé ni on estic. Vaja. Pel festival, pregunta aquí a la gasolinera, potser saben alguna cosa. Bones. Dic que del festival este que fan aquí a Flix, me sap alguna coseta? T'he pillat un almendrado? Gràcies. Què t'ha dit del festi? Pues no en saben res. Joder, que bo que està l'almendrado, Pues sí, jo me recordo de quan era petit que n'hi havia un que tenia una llengüeta de xocolate. Claro, home, lo superchoc, joder. A mon pare li agradava molt. Hòstia, que diferents que són les coses a vegades. Fa poc vaig estar a París. I què? Són molt diferents les coses allí, a París? Pues són igual que aquí, l'únic que se diuen de manera diferent. Ah, sí? Pues quan estava a París vaig anar a McDonald's. I saps com li diuen el cuarto de libra con queso? No li diuen cuarto de libra con queso? Què va, ells utilitzen el sistema mètric. I com li diuen, pues? Royale con queso. Royale con queso. I el Big Mac? Com li diuen allí al Big Mac? Pues un Big Mac és un Big Mac. L'únic que allí li diuen Le Big Mac. Le Big Mac. Oh la la. I el Whopper? Com li diuen? Pues no vaig anar a cap Burger King. Anem a donar una volteta o què? Just wondering, gentle now the tender breeze blows, whispers through my Gran Torino. I del festival no se sap res? Pues no. Fica a la ràdio a veure si diuen algo. Alexia Radio. Bona tarda des de Ràdio Flix, des d'on saludem els assistents al Festival Pingüí, que es troba ja en el seu equador, perquè ara, a les 8 del vespre d'aquest meravellós 6 de juliol del 2019, es dona el tret de sortida a la segona part del festival, l'escenari de nit, a les nostres estimades piscines. You are missing the party. The festival is in the swimming pool. Missing the party? We are the party! You know what they call a quarter pounder with cheese in Paris? They don't call it a quarter pounder with cheese? Oh man, they got the metric system. They wouldn't know what the fuck a quarter pounder is. And what do they call it? They call it a Royale with cheese. Royale with cheese. That's right.
lupini i ratini. Ignition sequence start.